Encomana al Senyor els teus camins, confia en ell, deixa'l fer. Del Fill i de l'Espírit Sant. A Déu m'encomano jo, Santa Maria, la gràcia de Déu sempre és Sentar a Fuaire. Jesús li diu, dona'm aigua. Els seus deixebles se n'havien anat al poble a comprar menjar. Però la dona samaritana preguntava... Tant si anem a banyar-nos a les piscines, com si no hi anem. Si anem a beure aigua de les fonts que hi ha a la gruta. El més important... Almenys ell celebra Déu que ens salva, perquè ha mirat la petitesa de les Te presento al Francesc. Sí? Diu que... ¿Está bien? Ya. Sí, ayer me preguntaste una sí que no la tenía yo. Va ser el meu. Ara afegir, veus? De net i polet, d'aquí? Tot preparat. Taules, llits... Molt de jovent aquest any col·laborant en tot el que faci falta.